Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Ahir, la residència Sant Joan de Déu va estar d'aniversari. El 8 aniversario de la residencia. Se hace una fiesta muy especial. Estamos todos muy contentos porque lo vamos a celebrar con mucha alegría y con mucha ilusión. Una festa en la que els residents han gaudit d'un dia especial. Enguany, però, diferent a altres aniversaris. Doncs, avui, degut a les circumstàncies que estem vivint, sempre ho hem celebrat d'una manera molt festiva i amb molta col·laboració per part de les famílies, voluntaris i demés. I avui és un dia diferent, el que hem fet és que volem que les famílies siguin partícips també d'aquest aniversari i hem preparat un vídeo que penjarem després al nostre Facebook i després tenim un dinar festiu per tots els residents. Volem que es mantinguin les tradicions encara. Els residents han viscut amb molta il·lusió aquesta cita. A todos nos alegra pasar un día bueno. Todo el mundo desea pasárselo lo mejor posible. Nosotros tenemos tanta ilusión que todos los compañeros, todas las personas, todas las trabajadoras te hacen vivir con alegría para que podamos disfrutar del tiempo que estemos aquí, nos hace la vida muy alegre y muy contentos. La residència Sant Joan de Déu, que es troba al barri de Camí Fondo, s'ha anat ampliant en els darrers anys. La veritat que vam venir a l'altra residència, érem 44 residents i s'ha crescut molt com a residència i han sigut uns anys de molts canvis també, però ara estem com un nou centre que és gran i que ha crescut molt durant aquest temps. A la residència conviuen prop d'un centenar de residents.